Uns primers minuts per, en primer lloc, donar les gràcies per aquesta jornada. Jo sóc un d'aquells que passava moltes hores en aquesta casa i passava moltes hores perquè des de la taula de participació social, i alguns ja esteu aquí, la vam promoure, la taula de participació social ens facilitava aquest espai tant per parlar coses nostres, del que anomenàvem la part social, com per parlar d'aquelles coses que fèiem en comú, per la qual cosa me n'alegro de tornar a la casa i me n'alegro de tornar en el que podríem emmarcar, permeteu-me que digui que no és la presentació d'una guia, és una jornada, i benvinguda la jornada, una jornada que parla de la dimensió d'espiritualitat a les presons, un encert de totes, i una invitació que els que ja en coneixeu sempre poso temes sobre la taula, una invitació a que en fem més, perquè cal. En segon lloc, no he llegit la guia, no l'he llegit, però si l'ha fet l'Eduard i els seus col·laboradors, segur que és bona, segur que és bona, i això doncs, per mi ja és una garantia, i quan la llegeixi estic convençut que em reafirmaré. Una miqueta al marc teòric. Escolteu, que bo que el nostre sistema penitenciari entengui el concepte de rehabilitació. No sé si estaríem tots d'acord en que, o podríem formular-ho d'aquesta manera, no? De que segurament la presó és la màxima expressió del nostre fracàs com a societat, no? I entendre que la presó no és un espai de repressió, sinó de rehabilitació, és un encert de totes, un bon marc teòric. Dins d'aquest marc teòric hi ha un segon encert molt important, que és, en l'àmbit de la salut, segurament cada vegada, i des de ja fa molts anys, doncs es parla d'una intervenció transversal. No? I dintre d'aquesta intervenció transversal es posa en valor que també l'espiritualitat contribueix de manera significativa a la salut de les persones. I això també fa molts anys que s'ha entès dins d'aquest sistema en el que estem. I dins d'aquest sistema en el que estem, s'ha comentat diverses vegades, s'ha parlat de la llibertat religiosa com una llibertat permanent, que no la perdem malgrat podem perdre la llibertat de moviments. I això és posar un valor. Aquest doble marc teòric té una segona reflexió o un segon marc teòric que ens sembla molt important. En un moment determinat es planteja el nostre sistema penitenciari, es planteja el tema de l'espiritualitat, o si em permeteu dir-ho d'una altra manera, d'una espiritualitat plural. Com gestionar la pluralitat religiosa en el si dels nostres centres penitenciaris. I em permetreu que posi en valor l'estima i el meu respecte per, no sé quants d'antics n'hi ha per aquí, però de l'Ignasi García Clavel, que en un moment determinat permet, i ara això sembla una obvietat, de que les diverses confessions religioses estiguem als centres penitenciaris, però això no era tan clar, ni de bon tros. I en un moment determinat l'Ignasi obre la porta perquè el Ministeri Evangèlic a presons pugui ser també una realitat. La gestió de la diversitat religiosa i de la pluralitat religiosa als centres penitenciaris, un encert de totes, un encert de totes. I d'aquí doncs, fa 20-25 anys comencem a gestionar aquesta pluralitat. Però aquesta pluralitat té una doble vessant, té una vessant, diguem-li, vers la resta de la nostra societat. No tothom en el si de la nostra societat, una de les batalles que fins i tot encara no hem guanyat del tot és de que la gent que treballa, i dic treballar perquè jo crec que fa molt bon esforç dins del Ministeri Evangèlic de Presons, siguin coneguts i reconeguts com agents pastorals. Escolta, no eren voluntaris, clar que són voluntaris, clar que fan una tasca voluntària, però tenim la voluntat de que siguin coneguts i reconeguts com agents pastorals per la seva especificitat. Com es diu això? Oi que m'heu entès? Ja m'heu entès, no?
d'espiritualitat. No són un altre voluntariat. Tenen una tasca molt específica, tenen un encàrrec molt específic. Tenen l'encàrrec de, des de la nostra perspectiva, parlar de Jesús, acompanyar des d'aquest coneixement de Jesús aquells que vulguin aprofundir en aquesta fe i acompanyar-los perquè creixin com a persones i com a cristians. I això ho fem amb el culte, i això ho fem amb els grups de diàleg, i això ho fem amb la formació, que si després si tinc temps en tornaré a referir-me una miqueta més sobre aquesta qüestió. I lògicament ens adherim al que acabes d'explicar, escolteu, però com que he vingut a dir paraules maques, no parlaré de la necessitat de tenir bons llocs per fer totes aquestes coses, ni d'altres. He vingut a dir paraules maques, he vingut a dir que estem contents de tota la feina que s'està fent, i he vingut també a dir que la podem fer millor, però és per això el darrer dels punts. O sigui que tenim una gestió de la diversitat i de la pluralitat religiosa que també es fa en el si de les nostres presons, dels nostres centres penitenciaris i des de fa un bon grapat d'anys. I vull posar en valor la iniciativa de l'Ignasi, i després faré un altre exemple perquè ningú pensi que hi ha intencionalitat més enllà de la que hi és, que n'hi és molta, i és de que ho va fer-ho sense marc jurídic. Sense marc jurídic. Ho va fer-ho perquè hi havia la voluntat de fer-ho. Hi havia la voluntat de fer-ho. Els acords, els famosos acords de cooperació entre l'Estat i les confessions minoritàries, són del 92. Uau, què passa aquí? L'acord entre el Consell Evangèlic i la Generalitat de Catalunya és del 98. I l'Ignasi, sense marc jurídic, va tenir la voluntat de dir a les presons és necessari, oportú i convenient que fem una bona gestió de la diversitat religiosa. Un encert. I perquè veieu que no hi ha intencionalitat, poso un exemple a Televisió Espanyola. Oh, sí, també de Televisió Espanyola. A Televisió Espanyola hi ha un programa, bueno, els catòlics hi són de sempre des que existeix la televisió, lògicament, però a més van afegir el jueu, el protestant i el musulmà. I quan ho van fer-ho, no hi havia marc jurídic. Però el director de televisió va entendre que en aquell moment era bo que hi hagués pluralitat religiosa també a Televisió Espanyola i ho va endegar-ho. Un encert. És a dir, quan moltes vegades em comenten que diuen no, és que això no ho podem fer-ho, no ho podem fer-ho perquè no tenim marc jurídic. Sempre em queda la tentació de dir no és així, procuro buscar una sortida elegant. Si hi ha voluntat política, si hi ha enteniment de la qüestió, segur, no sé si ho podrem fer-ho del tot, però ho podrem avançar. O sigui que estem en un marc teòric que permet i que fomenta la rehabilitació, que entén que la rehabilitació, dins de la rehabilitació, la dimensió d'espiritualitat en forma part, que entén que l'espiritualitat és plural, la gestió de l'espiritualitat, la gestió de la diversitat religiosa és de totes un encert, i arribem als reptes actuals. Qui són un dels reptes que encara no hem ben resolt les confessions minoritàries? Doncs en tenim dos o tres. Una de les qüestions que no hem resolt bé és el dia després, el dia que surten de la presó. I aleshores molts tenen xarxa i molts tenen un bon procés de transformar-se en els bons ciutadans i bones ciutadanes que tots volem que es transformin i que ja voldríem ser nosaltres mateixos. Però no tots tenen aquesta xarxa. Per la qual cosa, una de les qüestions, una de les necessitats que posem sobre la taula és de plantejar-nos com podem acompanyar, no el dia que comencen a sortir, sinó des d'abans que comencin a sortir, perquè quan surtin puguem continuar fent la feina que estem fent, amb aquesta doble dimensió. Nosaltres sempre ho entenem amb aquesta doble dimensió, dimensió d'espiritualitat i dimensió de creixement personal per completar aquesta espiritualitat.
Un altre dels reptes que tenim és que ens agradaria poder tenir més espais com aquest, en tots vostès, en tots vosaltres i amb uns quants funcionaris més, perquè no només ens permetés explicar normatives més o menys mecàniques quan fem el Nadal o quan no el fem, festes, sinó per explicar l'ànima del que hi ha darrere de les diverses confessions. Perquè explicant-nos qui som i què creiem, segurament hi hauria una més gran comprensió del que signifiquem per part del funcionariat. Per la qual cosa m'atreveixo a proposar i a posar sobre la taula el que deia al principi, la necessitat de treballar perquè hi hagin aquestes jornades i que també nosaltres hi poguéssim participar. Com a Ministeri Evangèlic de Presons, i nosaltres som o evangèlics o protestants, no evangelistes, m'agrada sempre recordar-ho, perquè a mi em passa, saps? Quan estic a la televisió em diuen, escolta, mira, aquí tens el programa de la missa protestant. Dic, bé, aneu bé. Aneu bé, eh? Ja m'agrada que sigui la missa protestant, no? Dic, mira, o missa o protestant, no? Ja m'agradaria, no? Però vull dir, per amor als meus amics i germans catòlics, no els posem en el mateix sac, no? Com també, doncs, quan surten els mitjans de comunicació, TV3, què parla? Dels evangelistes, Déu meu senyor. Quan criden alguns funcionaris, culto evangelístico, oh, fantàstic. Fantàstic, m'encanta, no? Tots en el mateix clau, no? Aleshores, segurament una de les bones coses que també podríem fer en aquesta dimensió de formació, nosaltres tenim un repte intern, A l'última jornada, nosaltres els agents pastorals tenim dos tipus de formació, la inicial, perquè per poder ser agent pastoral del Ministeri Evangèlic de Presons has de tenir una formació mínima, però has de tenir una formació, i cada any procurem fer una jornada de reciclatge, que quan tenim diners la fem i quan no, no. Com aquell que no vol la cosa, ho deixo sobre la taula. A buen entendedor. Exacte, jo volia dir així. I aleshores, doncs, una de les qüestions que vam tractar a la darrera jornada de formació és com educar en valors d'espiritualitat transformadora. Perquè no només hem de ser transmissors de coneixement. No només hem d'explicar el que diu i ensenya la paraula de Déu, sinó que la nostra vocació és que aquesta realitat de compartir el missatge de Jesús sigui una realitat transformadora de les persones. I això és el que vam treballar. I aquest és un repte que tenim a nivell intern. I l'estem treballant, però l'hem de seguir treballant. I acabo amb la darrera de les propostes. Si voleu en tinc més, però de moment les deixem per aquí. Amb la darrera de les propostes. Alguns de nosaltres vam proposar en el seu moment la creació de la taula de participació social perquè era un bon espai de diàleg entre l'administració i aquelles entitats socials que estàvem treballant dins d'aquest el nostre entorn. I el Jesús ens acaba de recordar tot un seguit de qüestions que són la gestió del dia a dia. La gestió del dia a dia. No dic jo que creem una taula. Però ens podríem atrevir a ser agosarats? Vinga, va, tu, que això no costa diners. O no costa gaires. Ens podríem atrevir a ser agosarats? Ens podríem plantejar la necessitat d'establir un espai de diàleg raonablement permanent on poguéssim resoldre bo i millor, no allò que diuen a Madrid, que hay de lo mío, no, que hi ha del que és nostre, que hi ha del que és nostre. Quan vam començar amb allò de la taula de participació social hi havia un precedent, com es deia abans allò que estava aquí a les rondes, a la de centres, la comissió, exacte. Doncs teníem iniciatives solidàries i jo li vaig dir, mira, això no va bé,
Això de que l'administració estigui un cantó de la taula, iniciatives estigui a l'altre cantó de la taula, això no és un bon invent. I si ens posem tots al voltant de la mateixa taula perquè tenim la mateixa necessitat de resoldre determinades qüestions i plegats busquem la millor solució possible. Els hi va semblar bé, ho vam tirar endavant, després vam muntar la taula, doncs escolteu, per què també en l'àmbit de les confessions no són capaços de dissenyar un espai més o menys formal, que no ens porti ni molta feina ni molts mals de caps, però que ens aporti algunes solucions per treballar allò que ens preocupa, perquè us en recordeu que havíem dit que en l'àmbit de la medicina, en l'àmbit de la salut, l'espiritualitat s'entén com un element clau per la recuperació integral de les persones? Si nosaltres ens ho creiem, i els que estem aquí ens ho creiem, que l'espiritualitat també és un element clau, important, per la reinserció plena de les persones, escolteu, treballem més plegats per aconseguir-ho. És una proposta i espero que aviat puguem tenir una bona resposta. Moltes gràcies.